Avui us explicaré una miqueta el que són les recomanacions a l'alta hospitalària del nadó i de la seva família. Quan es produeix el moment de l'alta hospitalària del nadó i de la seva família, sempre s'han de complir una sèrie de criteris. Un és l'estabilitat fisiològica del recent nascut, l'altre és assegurar els recursos sanitaris quan el nadó se'n va de cara a l'alta hospitalària, el seguiment a l'alta, i a part també ens assegurem les competències dels pares en quant a l'atenció i les cures al recent nascut. Sempre es produirà l'alta simultània del nadó i de la seva mare, és a dir, mai es produirà l'alta de només un d'ells dos, sempre junts s'aniran d'alta. Per què? Perquè afavorim el binomi mare-fill. Quan es produeix el moment de l'alta, sempre donem als pares, a la família, 3 tipus de documents. Un és l'informe d'alta, per part del pediatre, l'altre és el carnet de salut i l'altre és el tríptic de recomanacions elaborat pel nostre servei de materno-infantil. Un, com he dit, és el carnet de salut. En ell trobaran moltíssima informació als pares. Per exemple, el pes, la talla, el perímetre cranial del nadó al néixer. També trobaran el grup sanguini del nadó, també el test d'Apgar en els primers moments de néixer o el tipus de part de la mare. També trobarem la referència de les proves que fem de rutina a tots els nadons. Una és la prova auditiva i l'altra el cribatge metabòlic o prova del taló, més coneguda com a prova del taló. D'aquesta prova, sempre en el moment de l'alta diem als pares que tinguin en compte que en 3-4 setmanes aproximadament els arribarà la carta a casa amb el resultat. Aquesta carta s'ha d'entregar al pediatre del centre de salut on s'estiguin fent el seguiment del seu fill. A més, també en el carnet de salut trobaran el pes de l'alta, el pes en el moment de l'alta del bebè, i el tipus d'alimentació amb el qual se'n va de l'hospital. Aquestes dues són informacions vàlides pel servei d'atenció primària, ja que farà el seguiment posterior. És una manera de donar per escrit informació vàlida als pares que poden consultar en qualsevol moment a casa quan tinguin algun dubte. En aquest tríptic, per exemple, se'ls explica, se'ls recorda la cura del cordó umbilical, que es fa amb aigua i sabó un cop al dia, sempre mantenir ben net i sec fins al dia següent, i ja podran fer el bany cobert en aigua quan es caigui el cordó. En quant a les deposicions, que és una cosa molt preguntada pels pares, sempre els diem que tant és normal que facin una deposició al dia com després de cada presa al pit. Això passa normalment amb les lactàncies maternes. També fem referència a l'ús del xumet, que és una cosa també molt preguntada. Sempre diem que s'esperin 3-4 setmanes a introduir el xumet, no abans perquè pot interferir amb la lactància materna. A més, els fem referència a la pèrdua de pes fisiològica que es produeix als primers dies de vida, entre els 4-5 primers dies de vida, i a partir del 5è comencen a recuperar el pes al néixer, i normalment el 10è dia comencen a ja recuperar el pes al néixer. A partir de llavors l'augment de pes és entre uns 120-150 grams la setmana. Si fos necessari, se'ls diu també als pares que vinguin a control postalta amb el recent nascut entre 24 a 48, a vegades 72 hores, ja sigui per control de pes, control de lactarícia o control de l'alimentació. Si no fos necessari la visita postalta, sempre se'ls diu que facin un control de pes en els pròxims dies al centre d'atenció primària on realitzin el control posterior. Des d'allà ja els assignaran al pediatre i els explicaran el seguiment posterior que realitzaran en el centre de salut.